Bona nit. Terrassa presenta una tímida recuperació econòmica. Almenys així ho apunta l'informe de conjuntura de l'any 2013 publicat per l'Ajuntament. Malgrat unes dades d'atur encara molt elevades, les xifres són més positives que les de l'any anterior. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La xarxa d'espais de recerca intensiva de feina de la Generalitat arriba a Terrassa de la mà de la UGT. El curs vol que els participants aconsegueixin feina i accelerar la seva incorporació al mercat laboral. El Parc Vallès dona una nova orientació al centre amb la creació de 20 comerços en el seu 15è aniversari. Així, el component d'oci que l'ha caracteritzat quedarà desplaçat a la plaça, situada al costat dels cinemes. Del 21 al 23 de març, el recinte firal acollirà la Fira Màgica amb una quarantena d'activitats culturals. Més de 40 expositors, amb les novetats en teràpies alternatives, ioga, reiki, mentalisme, astrologia o feng shui. Natació, bàsquet, futbol sala i corfbol centren l'actualitat esportiva d'aquest dimecres. Carla Campo i Albert Puig van ser els nadadors més destacats del Club Natació Terrassa en la Copa Catalana Absoluta de Primera Divisió, que va tenir lloc diumenge i que va plegar 10 clubs catalans. D'aquí a uns minuts ampliarem aquesta notícia i d'altres. Repassarem la jornada de bàsquet amb especial atenció als resultats del Club Natació Terrassa i del Sènior B de la JET a la Primera Catalana. I també veurem imatges de la victòria de l'assessoria Vallparadís sobre el Vilanova a la Lliga Nacional de Corfbol, que manté els de Miguel Ángel Tobaruela com a únic equip invicte de la competició. L'Ajuntament ha publicat l'informe de conjuntura econòmica de Terrassa. Les dades corresponen al 2013 i són millors que les registrades l'any anterior. Un fet que apunta una tímida recuperació pel que fa sobretot a la creació de llocs de treball. Tímida recuperació econòmica pel que fa a la generació de treball, malgrat que les xifres d'atur segueixen sent molt altes. Aquesta és la descripció que fa l'informe de conjuntura de Terrassa 2013. El panorama que descriu és més esperançador que el dibuixat en l'edició anterior, basant-se en les xifres d'estructura econòmica que semblen marcar un fons. L'estudi destaca l'activitat constructora a la ciutat amb una caiguda en la sol·licitud de llicències d'obres. Queda lluny l'activitat que es registrava entre 2005 i 2007 amb més de 10.000 sol·licituds anuals d'obra nova, havent quedat a l'actualitat a poc més de 500. La davallada ha tornat a situar els llocs de treball de la construcció a un nivell més normal per al sector, al voltant d'un 6% de l'estructura, quan el 2007 superava el 16%. L'informe afegeix que el rencaix sectorial ha suposat un augment de pes del sector serveis, que arriba a reunir més del 73% dels llocs de treball de les empreses terrassenques i un 74% dels autònoms. La indústria es manté estable amb un 20% dels llocs de feina. L'informe de conjuntura econòmica de Terrassa s'elabora des de fa 16 anys de forma ininterrompuda. És una extensa radiografia del batec social i econòmic del municipi. El document del 2013 ha estat elaborat per l'Observatori Econòmic i Social i de la Sostenibilitat a Terrassa i es pot consultar per internet. Els expliquem ara que el govern català destinarà un ajut als aturats de llarga durada. La prestació servirà perquè puguin pagar el lloguer o bé la hipoteca. L'ajuda tindrà una durada d'un any i s'espera que arribi a prop de 4.000 famílies. La nova prestació s'ha creat per evitar desnonaments i per afavorir el col·lectiu d'aturats de llarga durada, que és especialment vulnerable. La podran sol·licitar les famílies que tinguin algun membre en aquesta situació i estiguin inscrits al Servei d'Ocupació de Catalunya, amb un mínim de 12 mesos d'antelació a la data de presentació de la sol·licitud. Avui mateix el Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya publica una nova prestació per aturats de llarga durada, que ha de fer possible que 4.000 llars de Catalunya es beneficien d'ajuts de fins a 200 euros per un període d'un any amb aquesta situació extrema que puguin acreditar d'atur de llarga durada. A banda d'aquest requisit, caldrà acreditar que el lloguer no supera els límits establerts per la convocatòria. A la demarcació de Barcelona no podrà ser superior a 600 euros, excepte Barcelona Capital, que serà de 750. A les demarcacions de Girona i Tarragona no podrà accedir als 450 euros i a la demarcació de Lleida als 400 euros.
Vila també ha anunciat que aquest any es destinaran 58 milions d'euros a polítiques socials d'habitatge, un 13% més que el 2013. I Terrassa disposa d'un nou espai de recerca activa de feina. Està situat a la seu de la UGT, al carrer de la Unió, una oficina impulsada per la Generalitat de Catalunya que ofereix assessorament individualitzat per ajudar a trobar feina a les persones en situació d'atur. L'ampliació de la xarxa d'espais de recerca intensiva de feina de la Generalitat arriba a Terrassa. L'Institut per al Desenvolupament de la Formació i l'Ocupació del Vallès Occidental ha iniciat aquest any, per primera vegada, el programa Espai de Recerca Activa de Feina. El curs vol promoure la recerca de feina sistemàtica i de manera organitzada per als seus participants. L'objectiu, bàsicament, és que la persona aconsegueixi una feina, és accelerar la incorporació dels seus participants en el mercat de treball. Llavors, tot aquest procés de recerca de feina que fan els usuaris és un procés de recerca de feina de manera individualitzada, és a dir, cada persona té el seu ordinador per anar fent enviaments de currículums, autocandidatures, etc. I tot aquest procés va tutoritzat i guiat per dos tècnics d'orientació professional que acompanyen, guien i orienten a la persona en tot moment a l'hora de com enfocar el currículum o com adaptar-lo a l'oferta en concret, com treballar l'entrevista de treball, on poder enviar currículums, etc. L'espai està dotat amb ordinadors, connexió a internet, telèfon, impressores, tot a l'ús dels usuaris que participen en aquest servei per facilitar el seu accés al mercat laboral. El programa està subvencionat pel Servei d'Ocupació i el Fons Social Europeu. ITFO Vallès Occidental porta obert 12 anys, durant els quals ha ofert a la ciutadania serveis d'orientació laboral i cursos de formació ocupacional a aturats i de formació contínua adreçats a treballadors en actiu. Hem iniciat ara també cursos de certificat de professionalitat adreçats a treballadors en actiu, però que també tenim unes places per gent que està a l'atur. Entre l'oferta de formacions s'hi poden trobar cursos d'anglès, informàtica, dietètica i nutrició, ofimàtica, entre molts d'altres. Més coses. L'Ajuntament de Terrassa valora positivament la possible obertura del busvao a la C58 tots els dies de l'any. Consideren que la mesura afavorirà la mobilitat cap a Barcelona. A més, creuen que el transport públic i el col·lectiu guanyaran en agilitat. Això que facilita, doncs, que el transport públic pugui tenir molta més agilitat, tingui un carril doncs, per circular totes les hores del dia, per tant, convertir-lo realment en un transport, una aposta ferma pel transport públic que sigui competitiu, i la resta de vehicles que podran circular seran, en principi, segons el que ens informen de la Generalitat, seran els que ja poden circular, no? Que són els vehicles amb una ocupació més alta, o sigui, com a mínim ocupats per més de dues persones. Un incendi ha afectat avui la zona de les Martines, a Terrassa. El foc ha cremat mitja hectàrea de matolls. Els bombers han rebut l'avís a 11:45 del migdia. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat 12 dotacions terrestres, 2 helicòpters i 2 hidroavions. El foc s'ha estabilitzat poc abans de les 2 del migdia, 2 hores després d'haver-se declarat. Aquesta tarda, però, encara hi treballaven 3 vehicles per l'extinció total de l'incendi. El foc no ha provocat ferits. Bueno, ara marxem. Els expliquem ara que la ruta del Sí ha arribat aquest dimarts a Terrassa. Una campanya de convergència democràtica en favor del dret a decidir. Durant prop de 2 mesos, aquesta iniciativa recorrerà totes les comarques catalanes. Aquest dimarts ha passat per Terrassa la ruta del Sí, la campanya de Convergència Democràtica de Catalunya per recollir testimonis a favor del dret a decidir. Durant 59 dies, una furgoneta recorrerà totes les comarques catalanes. El seu pas pel Vallès Occidental, al matí ha estat a Rubí i a la tarda a la plaça del Progrés de Terrassa. Durant les seves estades, els ciutadans que ho vulguin podran gravar-se en vídeo donant suport a la consulta del 9 de novembre. D'entre tots els voluntaris es farà una selecció que es penjarà a la web i també en un vídeo final de campanya. Per al secretari d'Organització de Convergència Democràtica de Catalunya, Josep Rull, l'objectiu és doble. El primer és copsar el testimoni de gent
d'aquest país a favor de la democràcia, a favor del dret a decidir i, evidentment, també a favor de canviar l'estatus de Catalunya, de guanyar un nou estat, un estat propi. Aquest és el primer objectiu. I el segon és nosaltres també poder aclarir dubtes, poder explicar com anirà això d'ara fins al 9 de novembre, què pretenem que passi el 9 de novembre i, sobretot, quins són els arguments per les urnes i els arguments per l'estat propi. Rull diu que per respondre al discurs de la por que arriba de Madrid cal donar un missatge optimista i positiu i aclareix que la celebració de la consulta no és tant una qüestió de legalitat com de voluntat política i ciutadana. Això serà irreversible si som capaços de plegar una amplíssima majoria aquí a Catalunya. I per tant, el que necessitem és que hi hagi el màxim d'adhesions en el pacte pel dret a decidir, en els pactes locals pel dret a decidir. La ruta pel sí ha acabat a Terrassa amb una conferència de Rull al Casal Cívic de Can Aurell. Fa 15 anys va obrir les portes al recinte de Parc Vallès. I coincidint amb aquest aniversari, el complex fa una aposta per l'oferta comercial. La intenció és invertir 3 milions d'euros per tal de renovar bona part d'aquest espai. Parc Vallès està d'aniversari. Fa 15 anys que el centre va obrir les seves portes amb una forta aposta per l'oci nocturn. Aquest oci s'ha anat perdent i ha quedat desplaçat donant pas a un públic més familiar. Per això, la direcció de Parc Vallès ha decidit fer un gir estratègic. 12.000 metres per a 20 espais comercials diferents. D'aquesta manera, la façana que hi ha davant del gimnàs Virgin Active quedarà reconvertida en un passeig comercial. Intentarem que sigui un comerç i uns serveis que realment, que la demanda d'alguna manera que nosaltres coneixem doncs està manifesta. No? De moment el que sí que podem dir són botigues de telefonia mòbil, el Mercadona, doncs un Mercadona amb una gran superfície de gairebé 3.000 metres quadrats, amb el que doncs, això ens pot aportar, no?, a tots. I sempre és el que parlo, no només a nivell d'activitat comercial, sinó el moviment que hi haurà a nivell també de contractació, és a dir, nous llocs de feina que d'alguna manera es generaran. Però el component d'oci nocturn i restauració no desapareixerà del tot, sinó que es desplaçarà a un altre espai del centre, concretament a la plaça, prop dels cinemes. Aquest canvi ve donat perquè té uns horaris diferents a la zona comercial. El grup Pradera, expert en centres comercials, invertirà en diferents fases 3 milions d'euros per la renovació del parc. Ja s'ha començat una primera fase de les obres, que no només està dedicada a aquesta inversió a zona privativa, zona ja edificada, amb la redistribució d'espais per poder tenir cabuda aquestes unitats comercials, sinó que també a la zona exterior, és a dir, a la zona de vials, a la zona més de trànsit rodat, de trànsit peatonal i pròpies places d'aparcament. Per gaudir de totes les noves possibilitats de Parc Vallès, els clients hauran d'esperar fins al mes de maig, data en què s'inaugurarà els nous comerços. També destaquem que ja s'ha acabat el termini per presentar ofertes per tal de gestionar la futura estació dels ferrocarrils a Vallparadís. Segons el Departament de Territori del Govern català, només se n'ha presentat una. Es tracta de la immobiliària García Humet S.A., una empresa ubicada al carrer de Sant Antoni, en un edifici de Mútua de Terrassa. Si compleix tots els requisits, se li adjudicaria la gestió de l'aparcament i també dels espais comercials de la futura estació. La licitació és per un import de 8,8 milions d'euros i un període de 50 anys. Des de Mútua de Terrassa no han volgut fer declaracions sobre aquesta qüestió. I ara fa 4 anys i mig de la mort de Jonathan Carrillo. Aquest jove terrassenc va morir després d'una discussió amb agents de la policia municipal de la ciutat. Avui, familiars i també amics han iniciat una campanya per tal de demanar l'agilització del procés judicial. El 16 de març es compleixen 4 anys i mig sense en Jonathan Carrillo. El jove terrassenc de 26 anys va morir després de topar-se amb 6 agents de la policia municipal quan sortia de veure un partit de futbol en un bar. La versió dels agents és que el jove anava borratxo i es va donar un cop al cap. Però dues veïnes que ho van presenciar van assegurar que la víctima va caure a terra a causa d'un fort cop que va rebre d'un dels policies. En el mateix lloc dels fets, pares, familiars i amics
públics han començat una campanya de sensibilització. Volen que el cas no s'oblidi i denuncien que el procés judicial està aturat. Al desembre de 2012, quan s'havia fixat una data per celebrar el judici, una escletxa legal va fer que el cas s'elevés a l'Audiència Provincial, al tribunal competent per a jutjar els policies. Més d'un any després, l'advocat de la família ha remès un escrit d'impuls per demanar que s'acceleri el cas. Perquè com més temps passa, més vulnerable som la ciutadania davant dels abusos de poders policials, perquè llavors existeix el que se'n diu dilacions indegudes que podrien fer que la condemna dels policies es reduís. La gent que presumptament va colpejar el jove s'enfronta a 4 anys de presó per un delicte de lesions en concurs amb resultat d'homicidi imprudent greu. Als altres 3 policies que eren al lloc dels fets se'ls acusa d'homicidi imprudent i s'enfrontarien a 2 anys i mig de presó. Solidaritat explica que l'alcalde Ballar s'ha reunit amb la família i s'ha compromès a parlar amb la Conselleria de Justícia per intentar agilitar el procediment. Aquest dissabte a la plaça Vella i a les 7 de la tarda s'ha convocat una manifestació per demanar justícia. Canviem de tema. Terrassa acollirà la Fira Màgica en la seva edició de primavera. Serà del 21 al 23 de març al recinte firal, un certamen on els visitants podran trobar una àmplia oferta relacionada amb les ciències alternatives. Novetats en teràpies alternatives, medicina natural, ioga, reiki, coaching, biodança, mentalisme, astrologia o feng shui. Tot l'univers relacionat amb les ciències alternatives. Això és el que el públic podrà veure a la Fira Màgica edició primavera, que tindrà lloc els dies 21, 22 i 23 de març al recinte firal de Terrassa. En paral·lel als més de 40 expositors, es proposa un gran volum d'activitats gratuïtes pels visitants, com concerts, cinema alternatiu i cultura espiritual, entre altres coses. En total, més de 40 actes culturals. L'horari d'obertura del recinte serà divendres 21 de març de 8 de la tarda a 12 de la nit, dissabte d'11 del matí a 2:15 del vespre i diumenge 23 d'11 del matí a 9 del vespre. El preu de l'entrada és de 5 euros per jornada. Per als menors de 12 anys, l'entrada és gratuïta. I com sempre, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva. Ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Què tal, Òscar? Molt bé. Avui em sembla que, com cada dimecres, amb un bloc d'aquells poliesportius, amb corba, amb atletisme, amb bàsquet, però comencem amb els esports d'aigua i amb el bon paper del Club Natació Terrassa. Sí, són competicions de les que ara en parlarem molt concretes en el calendari. No és habitual que s'allargui, és un dia molt concret, però és important perquè sempre reuneixen l'elit de la natació catalana i estem parlant d'aquesta Copa Catalana. Com comentàvem, 10 dels millors clubs catalans de natació van participar diumenge en aquesta Copa Catalana Absoluta de Primera Divisió que va organitzar el Natació Terrassa. L'equip agarem va acabar en 5a posició. El Club Natació Terrassa va assolir la 5a posició a la Copa Catalana Absoluta de Natació de Primera Divisió, que va organitzar diumenge les seves instal·lacions i que va aplegar els 10 millors clubs de la natació catalana. L'equip agarenc va totalitzar 1.293,5 punts en una classificació que va encapçalar el Sant Andreu amb 1.564. El Mataró i el Mediterrani van completar el podi. Cal assenyalar que el tècnic del conjunt de recenc, Eduard Vera, no va poder comptar amb els nedadors júniors que venien de participar recentment al Campionat d'Espanya de Pontevedra. Aquest fet va impedir a la natació obtenir uns millors resultats. En l'apartat individual, Carla Campo i Albert Puig van vèncer 2 proves cadascun. La nedadora del Natació Terrassa va imposar-se en els 100 i 200 metres papallona, mentre que l'agarenc va adjudicar-se els 200 i 400 metres estils. Puig va obtenir, a més, el 3er lloc en els 100 lliures. El darrer triomf de la representació agarenca va recaure en Carles Faro, que va acabar primer en els 100 metres papallona. El terrassenc va sumar 2 podis més, acabant segon en els 200 papallona i 3er en els 100 metres braç.
Terrassa. En natació també va sumar podi en les proves per equips. El relleu femení del 4x50 metres lliures, integrat per Laura Guerra, Elisabet Arpal, Judit Duarte i Carla Campo, va acabar en segona posició. Les mateixes nedadores van ocupar la tercera posició en el relleu del 4x50 estils. Per últim, el natació va sumar dues terceres posicions en el 4x50 metres estils, tant en el quartet masculí com en el femení. Més coses, continuem repassant el cap de setmana. En bàsquet, victòries pel Sant Pere i la Jet i derrotes per l'Esfèric i el club en natació Terrassa a la Copa Catalunya. A la primera catalana femenina, la natació va donar un pas molt important per mantenir la categoria, mentre que la Jet B haurà de lluitar per aconseguir-la fins l'última jornada. Queden 9 jornades per acabar la fase regular a la primera catalana femenina de bàsquet i cada cop estan més clars quins són els objectius dels dos equips agarencs. El Club Natació Terrassa va fer un pas endavant per garantir un any més la permanència a la categoria, després de derrotar per 63-45 la Unió Esportiva Sant Cugat, un rival directe. El conjunt que dirigeix Jordi Associats va sumar la quarta victòria consecutiva i també es va emportar el bàsquet averàs particular amb les Sant Cugatenques, superant-les a la classificació. Les agarenques són novenes. El triomf de la natació es va encarrilar en el segon quart. Un parcial de 12-4 va permetre a l'equip d'Associats agafar un coixí al voltant dels 10 punts que va saber administrar fins al final del partit. Per la seva banda, el sènior B de la Joventut Esportiva Terrassa haurà de lluitar fins al final si la temporada vinent vol estar a primera. El primer pas és evitar els dos llocs de descens directe, que ara mateix no ocupa perquè té un millor averàs respecte al Sant Just. El conjunt de Jordi Segura, però, està condemnat a jugar la promoció per la permanència. Diumenge, la Jet B no va poder encadenar la segona victòria consecutiva, en perdre per 47-53 amb el Bàsquet Molins, un rival de la taula mitja de la classificació. El partit va estar marcat per l'equilibri i les alternatives per a un i altre equip, amb mínimes avantatges en el marcador. Al final, però, el major encert de cara a cistella de les visitants va acabar decidint el partit. Més coses. 4 derrotes portava de forma consecutiva el futbol sala Bonaire Limava a la tercera divisió nacional, una dinàmica que no ajudava als agarencs a sortir dels jocs de descens. Dissabte, però, l'equip d'Oriol Puigdomènec va trencar amb aquesta estadística tan negativa, a costa, això sí, del CUE, del Club Natació Caldes, que va perdre per un contundent 11-2. De fet, el Bonaire ja va deixar sentenciat el partit en la primera meitat, al qual es va arribar amb 5-1. Pol amb 4 gols i David Moral amb 3 van ser els màxims realitzadors. Els terrassencs continuen penúltims, però amb aquest triomf al quart de la temporada es col·loquen a 9 punts de la salvació. Dissabte, el Bonaire torna a jugar a casa, rep precisament el seu predecessor, el Vilassar de Mar, un partit que es preveu clau en les aspiracions dels de Puigdomènec per seguir lluitant per la permanència. L'assessoria Vall Paradís porta una trajectòria impecable a la Lliga Nacional de Corfbol. 7 victòries en 7 partits. Dissabte tenia un compromís força complicat davant la visita del vigent campió de l'Europa Shield, el Vilanova, però els agarencs van endur-se el triomf en una gran segona part. L'assessoria Vall Paradís va donar un pas pràcticament definitiu per assegurar-se el primer lloc a la fase regular de la Lliga Nacional de Corfbol. El conjunt que dirigeix Miguel Ángel Tobaruela va derrotar el segon classificat, el Vilanova i la Geltrú, per 23-17 i ja li treu 4 punts als del Garraf. A més, els agarencs continuen invictes amb 7 victòries en 7 partits. El Vallparadís es va venjar de la derrota en la final de l'Europa Shield en un partit molt disputat i que no es va decidir fins als darrers 10 minuts. De fet, el Vilanova, entrenat per l'agarenc Rosendo García, va ser més regular en atac durant el primer temps i el descans guanyava per 4 punts de diferència, 9-13. Els del Garraf es van mantenir per davant en el marcador durant els primers 6 minuts del segon temps, eixamplant encara més el seu avantatge amb el 10-15. Va ser llavors quan el Vallparadís va donar un cop sobre la taula i va clavar un parcial de 6-0 amb 3 cistelles de José Luis Jurado, 2 d'Alexis Escardíbul i 2 més de Xavi Blázquez i Patricia San Juan. El Vilanova, que només va fer 4 punts en la segona meitat, va respondre mitjançant Tamana Gutiérrez i Ivan Alberic, però 4 cistelles finals dels agarencs, amb un inspirat César Manuel de Souza, van atorgar el triomf al Vallparadís. Amb confiança de que estem al play-off, de que hem de millorar el nostre lloc per intentar minimitzar les virtuts dels rivals i intentar nosaltres agafar distància i ser competitius al màxim per quan arribin els partits decisius doncs poder guanyar, no?
En definitiva, això no et dona res, vull dir, no ser primer de Lliga regular, ho hem sigut moltes vegades i no et dona cap campionat, però lògicament a nivell de confiança doncs, remuntar un partit sempre ajuda. La novena jornada no va ser del tot positiva per als representants terrassencs, ja que el Sant Llorenç va encaixar una nova derrota en perdre per 29-7 amb el Castellbisbal. I acabem els esports parlant d'atletisme i concretament del Duatló de Sant Joan de les Abadesses, una de les més tradicionals del calendari català que es va celebrar diumenge. La prova, puntuable pel circuit català de Duatló de Muntanya i per la Lliga de Clubs, arribava a la seva 21a edició. Hi van participar 230 duatletes que van haver de recórrer 10 quilòmetres de cursa a peu, 41 més de ciclisme i 5 finals també de cursa a peu. Cal destacar la participació de 8 triatletes del Club Natació Terrassa Cicles Morenito. Jordi Fabra va ser el més ben classificat, acabant en la 19a plaça, a poc més de 9 minuts del guanyador, Lucas Mola, del Fast Triathlon. En l'apartat femení, la victòria va correspondre a Núria Peix, del Club Natació Vic. Cal destacar, però, la 9a posició de la garenca Mireia Rodríguez. Lucas Mola, germana Mario Mola, segona posició per Joan Rubirata del Club Natació Vic. Per Núria Peix del Club Natació Vic, guanya a Sant Joan de les Abadesses, molt cansada, però alhora molt contenta. Núria... Doncs unes imatges dures d'una competició com és les duatlons, Òscar. Una prova exigent... Els que puguin, ho facin. Sí, això mateix. Altres ens quedarem o corrent o fent una cosa o l'altra. O simplement mirant i valorant l'esforç dels altres. I tant. Joan, moltíssimes gràcies i fins demà. Vinga, fins demà. Adéu. El Canal 33 s'emetrà demà dijous el documental Jordi Dauder, La revolució pendent, un treball del director terrassenc Antoni Verdaguer. L'obra va guanyar, recordem-ho, el Premi al millor documental a la 5a edició dels Premis Gaudí. Es podrà veure al programa Sala 33 a partir de les 10:35 de la nit. El documental ret homenatge a l'actor Jordi Dauder, que va morir al setembre de 2011. També fa un retrat de la generació que va néixer durant la Guerra Civil i apareixen més de 30 personalitats del món polític i cultural que repassen la vida i la seva relació personal amb Dauder. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin que poden tenir més informació a internet al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter, Facebook o YouTube. Bona nit i que descansin.